Hola, què tal? Som aquí a Parc de Montjuïc i avui farem el challenge de passar per totes les línies del metro de Barcelona amb la meva mare. Comença el challenge. No haurem de córrer, el proper la 2 surten 6 minuts. No hi ha cap pressa. Alerta si feu aquest repte amb feiners, els horaris de la L8 són terribles. Sí, estic incloent les 4 línies operades per FGC, que formen part del metro tècnicament. Aquí, a la primera porta, per baixar a Universitat hem d'estar aquí. L2, hi ha gent. Som-hi. Ara veurem en quan és el proper metro. 1 minut 30. En caps de setmana són cada 6 minuts, hem tingut sort. Són i 8, ja estem a universitat, però ara hem d'agafar la L8 que passa que ple. L1, hem d'agafar la L8. No baixa ningú? Som-hi. Hem d'agafar l'L8 que passa cada mitja hora. Si el perdem, xanxa la merda. 2 parades i un transbordament infernal en 4 minuts. Pues ho seguirem. Hem arribat miraculosament a l'L8, però resulta que surt l'I18. En fi. L8, tic. Menys mal que hem pogut recuperar una mica perquè baixem a la frontera, que és Ildefons Cerdà, i hem de córrer fins a Ciutat de la Justícia, 200 metres pel carrer. Centra't en mobilitat. Ja estem corrent d'Ildefons Cerdà a Ciutat de la Justícia, vale, tenim verd. Pensava que era el davant, és el darrere. No, el darrere també serveix. Sí. Has vist mai un metro sense conductor? No. Ara veuràs. Això està tant a davant com a darrere. L10 Sud. Tic. Tenim aquí un fantàstic L9 Sud, però va a l'aeroport. 3 minuts per una zona universitària, millor del que em pensava. Ara, seure i a relaxar-se. Atenció, hem tingut un petit imprevist. Estem buscant alternatives sobre la marxa. El bus que havíem d'agafar de zona universitària Reina Elisenda surt en 4 minuts. El metro tardarà 2 i després hem de caminar 5 a la parada, per temps segur. El proper és en 28 minuts i estem mirant quines opcions tenim. Vale, bones notícies. Pla B. Agafarem l'L3 a Maria Cristina i després bus. I el metro ja està aquí. L9 Sud. Tic. Resulta que és més ràpid agafar el bus. El bus, aquell que passava en 28 minuts, seguia sent més ràpid esperar-nos per agafar aquell. O això espero. Esperem que si ara l'aplicació m'ha enganyat fent de les seves. Bueno. Sí, estem en un forat de la ruta. Tant transbordament just i hi ha un service gap i ens arruïna. Quan portem, per cert? 1 hora i 8. I ens, a veure, de 15 línies n'hem fet 1, 2, 3, 4... Portem 6 línies de 15. O sigui, no estem ni a la meitat. No. Som-hi. A per l'L12. No, 9 minuts, fieu. No, l'hem perdut. Per aquí mateix. Són les 15:27, tenim un L6 en 3 minuts per Sarrià i encara estem a Reina Elisenda i no hem ni tancat portes. M'estic morint dels nervis. L'L6 passa cada quart d'hora. Ara, sortim. Vinga, dale. Són i 28, el 3 i 30, tardem 2 minuts i en teoria el transportament està coordinat. Vale, en teoria podem fer. I és només creuar l'andana, o sigui, vale, ja estic una mica menys preocupat. Ja arribem, mama.
Sí, és aquest. L6 plaça Catalunya, és aquest. Ok. Sí, visca. Aleluia. Bueno, això se'n serien reservats, però n'hi ha a la tirada de llibres. Visca. L12 tic. I L6 tic, perquè em sembla que el L12 no ho hem fet. Som aquí a plaça Molina. I aquí tenim l'L7. Portem quasi 2/3 de repte i anem amb la 4, que irònicament ens porta a la línia meta, Bon Pastor directament, però no podem anar directament, hem de treure'ns la L11 i la 4 fora del camí. Està aquí l'ascensor, vinga. No. Espérame. L3, tic. En quin moment la maleïda L3 s'atura 2 minuts enmig del recorregut. I més tenint un L11 que passa cada quart d'hora o així. Posava el panell processant nova informació, no és bona senyal. No fotis que ens cancel·len ara l'L3. Queda una parada per a Trinitat Nova. Queden 6 minuts pel nostre L11. Tinc els meus seriosos dubtes sobre si arribarem o no. Estem sortint de Trinitat Nova. L11 tic. L'hem agafat amb 40 minuts de marxa. No tenim forces. És possible que hem de baixar a casa de l'Aigua de Cent, que és la propera. I depèn de l'espera que tinguem del proper metro, potser hem de tornar corrents a Trinitat Nova o caminant el que puguem. Perfecte. Pràcticament juraria que sí, ja hi som. Val, és només una andana. Ara veurem en quant direcció Trinitat Nova. Mira, a veure, 11 minuts, són 5 caminants, som-hi! Tenim la 4 en 2 minuts. Tornem a ser Trinitat Nova. Encara hi està, allà. Tira. Pujar recte i al metro que hi ha així davant. Andana a la dreta. Sí, està. Queda un minut. Hòstia, l'hem agafat, visca. És una 9.000. Doble visca. Una 9.000, visca. La 4. Tic. Ens acabem de fer el transbordament de la L4 a l'L5 amb Maragall corrent. Arribem a l'andana a la L5. 3 minuts 50 per metro. Crimen. Ara 3 minuts 10. I arriba l'L5. Passen cada 5 minuts i a l'arribar, ostres, doncs a l'arribar just on devia haver marxat un. Hem d'anar davant de tot, puja per aquí mateix, L5. Sí, la Sagrera, últim transbordament extrem i per últim transbordament del repte. Go. Ara a la dreta. Tenim un L9 en 4 minuts. Bé. Això, rata. Aquest és... Vale, ja estem a nivell andana. Som-hi. No hi ha metro, crec. Sí, estic cansant. Acaba d'arribar, vale. Sí, ui. Serratures a terra. Ai. Sí, algú ha vomitat allà. Visca. Temps final, 3 hores, 7 minuts i 16 segons.